Que les bandes de música, que les associacions culturals tinguin una subvenció estable durant tota la legislatura. Soc Josep Maria Panyella i este és el meu compromís. Ajudes i subvencions estables a la cultura durant tota la legislatura. Que tots els xiquets i xiquetes tinguin garantida una plaça escolar pública i gratuïta des dels 0 als 3 anys. Soc Mònica Oltra i este és el meu compromís. Per una escola pública i gratuïta dels 0 als 3 anys. Que tots els estudiants, les persones sense treball i els jubilats tinguin el transport públic gratuït. Soc Joan Ribó i este és el meu compromís. Transport públic gratuït per a estudiants, persones sense treball i jubilats. Farem possible que en el cas de no poder pagar la hipoteca no et quedes endeutat tota la vida. Soc Mireia Mollà i este és el meu compromís. Devolució del pis com a cancel·lació de la hipoteca. Bonificarem la reducció de la jornada laboral per a les persones que cuiden xiquets o persones majors. Soc Enric Morera i este és el meu compromís. 50.000 llocs de treball per a cuidar xiquets i persones majors. Al teu ajuntament, a les Corts, tenim un compromís amb tu.